Hola gallegistes! Sabíeu que el segell editorial Jo Llibre ha engegat una campanya contra l'assetjament escolar? Consideren que la literatura és una eina idònia per lluitar contra el bullying. I no podria estar més d'acord, perquè els bons llibres són aquells que ens permeten mirar el món amb uns altres ulls i posar-nos a la pell dels altres. A la web de l'editorial, que us deixo aquí a la descripció, trobareu tota mena de recomanacions literàries per precisament tractar la falta d'empatia i la intolerància, a més de pòsters i eines docents que s'aniran actualitzant. La por que no s'acaba mai, de Dolors García i Cornellà, és un dels llibres que han seleccionat per visibilitzar la campanya i ens explica la història d'un assetjament que anirà evolucionant fins a convertir-se en un veritable infern. Va guanyar el Premi 10 el 2005, o sigui que es va publicar fa un bon grapat d'anys, però malauradament segueix tan o més actual que mai. Dolors García i Cornellà aconsegueix posar-nos a la pell del protagonista, tant si hem patit assetjament com si no, i realment ens fa sentir aquesta por que no s'acaba mai. A més, per entendre millor el protagonista, que es diu Joel, coneixerem diferents punts de vista, a part del seu, com per exemple els dels seus companys, una professora d'institut, uns vellets que seuen davant de l'institut cada matí o fins i tot un agent de tràfic. A més, la història va intercalant els records del Joel en pàgines d'un diari personal, correus electrònics, missatges de xat o fins i tot un post de blog i els seus comentaris. Quan acabeu de llegir aquest llibre, realment us vindran moltes ganes de cridar ben fort per ajudar a tots aquells que callen per por. Aquesta por que no s'acaba mai, però que plegats podem fer que tingui aturador. D'altra banda, per als lectors una mica més joves, El nen que vivia als estels, de Jordi Sierra i Fabra, ha sigut un altre dels llibres seleccionats per la campanya de Jo Llibre de monstres només en contes. I explica... Clar, és que no us puc dir gran cosa sobre la trama, només diré que narra la història d'un nen misteriós que un dia acaba a la consulta d'un psiquiatre, però ningú sap ni qui és ni d'on ve. Fins i tot podria venir dels estels. Em trec el meu barret imaginari perquè, de veritat, els llibres de Jordi Sierra i Fabra sempre acaben emocionant-te perquè tracten temes que ningú més té el coratge de denunciar, sobretot els llibres infantils i juvenils. En aquest llibre hi ha monstres que no tenen urpes ni ales, però que són igual de temibles. Els joves que la llegim ens adonarem d'aquesta realitat i, en el millor dels casos, intentarem ser més comprensius amb els nostres companys i amb totes les persones que ens envolten. Per cert, abans d'acabar voldria mencionar un detall que m'he fixat que tenen gairebé tots els llibres de Jo Llibre i que, és que m'ha robat el cor, ja ho veureu. Al final de tot, a l'última pàgina, hi ha 5 línies que... Mireu, és que no he vist res d'igual en tots els llibres que he llegit fins ara i, de veritat, m'ha emocionat. Diu: aquí s'acaba aquest llibre. Escrit, il·lustrat, dissenyat, editat i imprès per persones que estimen els llibres. Aquí s'acaba aquest llibre que tu has llegit, el llibre que ja ets. Ara ja sóc aquests llibres i us animo a que també formin part de vosaltres. Paraula de Misha que us emocionarà.